Amb motiu del Dia Internacional de la Dona, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya reafirma el seu compromís per la igualtat d'oportunitats i la lluita contra les discriminacions de gènere. Encoratgem totes les dones de l'esport a continuar liderant clubs i federacions. Aquest 8 tema reivindiquem la feina de la UFEC per aconseguir la plena igualtat, amb iniciatives com el postgrau Women Executive Sports Education, UESE, que apodera dones directives, i el projecte Gap Women, que busca eliminar la bretxa de gènere en l'esport i promoure'n un caràcter integrador i sostenible. Des de la UFEC continuarem fent feina per a fer el nostre un sector encara més valuós, fer créixer la participació femenina en l'esport, continuar fent passos cap a la igualtat, continuar lluitant per canviar les coses i continuar apostant per l'esport com un catalitzador imprescindible per a l'empoderament de la dona i el seu lideratge en la presa de decisions. Així com l'esport és una poderosa eina de transformació de la societat, la igualtat no és cap privilegi, és un dret bàsic i irrenunciable que hem de defensar entre totes i tots. Gràcies a totes les que lluiteu pels nostres drets. No ens rendirem mai per una carrera sense obstacles.